Molt bona nit, o molt bon vespre. Això de la nit encara potser no és l'hora. El podem esperar una miqueta. Us prometo que quan sortiu serà una mica més fosc ara, però no m'allargaré massa. Vull dir que em sembla que, si us sembla bé, podem pactar que xerrarem a l'entorn d'una horeta. Jo intentaré parlar sol no, amb vosaltres, a 45 minuts i després, si voleu, podem obrir una mica un torn de debat per si hi ha alguna cosa que teniu ganes de compartir junts. Fills de Vilfredo el Pelut, això vol dir catalans, és la crida que es va publicar a l'edició de l'Inocenci López quan es va començar a endegar el projecte editorial d'aquests cinglots poètics i ens va semblar que tenia molta gràcia, com gairebé tot el que fa referència a l'articulació de l'origen d'un sentit de l'humor idiosincràtic del qual ens agradi més, ens agradi menys, en siguem més conscients, en siguem menys conscients, tots en som d'autors. I intentaré una mica explicar el perquè de tot plegat. Si m'ho permeteu, hem de fer un pacte primer, un pacte d'amics. Si en algun moment us avorreixo, feu-m'ho saber, de veritat. Gràcies, perquè us asseguro que us puc parlar d'això i de qualsevol altra cosa. O sigui que dieu d'això ja en tenim prou i anem cap a un altre lloc, de veritat. M'agradaria començar una mica situant el teatre a Barcelona al segle XIX, sense el qual difícilment, sense fer el mapa d'això, difícilment podem entendre el que significa la irrupció de la figura de Frederic Soler, Serafí Pitarra. Barcelona és una ciutat, teatralment parlant, molt estable des del segle XVI fins al segle XIX i molt especialment fins un any, el 1833, on es deroga una llei que havia permès i al mateix temps forçat aquesta estabilitat teatral, que és la llei anomenada del monopoli teatral. La corona borbònica des del 1714 i austríaca habsburguesa abans, havia imposat una llei de monopoli en la qual l'única sala autoritzada per al govern de l'estat espanyol, l'estat espanyol segurament és una forma de parlar més contemporània de l'època, del regne d'Espanya, havia permès només un únic teatre, perquè així es controlava l'economia que generava aquest teatre i el vinculava a una activitat relacionada amb el món de la caritat. De fet, el nom d'aquest únic teatre, el Teatre de la Santa Creu, era perquè depenia de l'Hospital de la Santa Creu i de Sant Pau, que llavors estava en el que encara ara coneixem en el carrer de l'Hospital com aquell meravellós edifici gòtic i que després va anar passant fins a ser aquesta reinauguració que han fet aquests dies d'aquests meravellosos pavellons modernistes i tota la reubicació que s'ha fet una mica més amunt, anant cap a la muntanya. La corona espanyola havia decidit controlar el teatre perquè controlant la seva economia garantia per un costat la coartada perquè ningú li fes allò que no volia que es fes i per altra part, fent allò que ell volia que fes, tenia unes garanties econòmiques, cosa que ens pot semblar una mica salvatge però que alguns països del nostre entorn contemporani encara mantenen. No sé si sabeu, per exemple, que les subvencions als teatres públics a Anglaterra encara depenen d'un sistema com el Sistema Nacional de Loteries. Tots els guanys que fa l'estat anglès a través del joc d'apostes públiques, per llei està abocat a finançar una part de la cultura i molt especialment la cultura escènica. La llei del monopoli teatral havia fet que des d'aquest 1600, que comença a ser molt operatiu, el Teatre de la Santa Creu, que després s'anomenarà el Teatre Principal o el Principal Palace i que afortunadament encara el tenim a través de les moltes reordenacions i remodelacions que s'han fet degut als incendis que han anat acompanyant la llarga vida dels teatres i que fan que el Teatre Principal sigui un dels teatres més antics d'Europa que continua en actiu, doncs aquest monopoli havia permès allò que sense el qual, sense aquesta idea, és molt difícil entendre la vida teatral d'una ciutat. La vida teatral d'una ciutat, un teatre, en el fons és un altar de representació cívica d'una classe dominant. Una classe dominant que no tenia ni la televisió, ni el cinema, ni altres formes de propagar les seves excel·lències, havia trobat la complicitat i la comoditat de les arts escèniques per trobar aquells espais d'identificació col·lectiva.
però quan una classe hegemònica diu aquest és el meu espai d'identificació col·lectiva, el que acostuma a fer és a dir no vull que ningú vingui a molestar-me. I, per tant, és el meu espai de representació i altres classes populars són tolerades d'una forma molt determinada. El teatre de la Santa Creu, molt especialment a partir de la derrota de 1714, és el teatre de la noblesa espanyola vinculada a la corona i vinculada als oficis de control de la ciutat. Això passa en una època de llarga desfeta, una època on, no oblidem, la Universitat de Barcelona és tancada, clausurada, enviada a Cervera, on el decret de nova planta obliga a l'escolarització de tots els nens en llengua castellana, on la llengua oficial de comunicació és sempre la llengua castellana i la llengua catalana és una llengua que està molt escrita bàsicament als recorreguts de parla familiar. En una Barcelona al llarg del segle XVIII i al llarg d'aquest principi del segle XIX, on l'analfabetisme era extensíssim, la possibilitat d'educar persones en llengua catalana va ser prohibida i haurem d'esperar un llarg camí fins que això es normalitzi una miqueta. La llei de monopoli teatral havia fet que la ciutat de Barcelona fins al 1833 no hi pogués haver cap altre teatre. Però sí que havien començat a aparèixer amb força altres classes socials que volien espais de representació. Les estructures econòmiques sorgides de les indústries d'indianes, aquests teixits que s'estampaven i que van fer la primera industrialització a la Barcelona a finals del segle XVIII i principis del XIX, a l'espera de la revolució industrial amb la màquina de vapor que va transformar l'economia europea i també l'economia catalana, les estructures d'indianes havien fet rica a una classe social que ja no era la noblesa vinculada a la corona borbònica. I aquesta classe social volia els seus espais de representació cultural. Com que es trobaven amb una llei que els deien vostès no poden tenir un teatre, i en el teatre de la noblesa ells no s'hi sentien còmodes perquè el repertori d'aquest teatre era exclusivament drama en llengua castellana i òpera en llengua italiana, aquesta primera burgesia sorgida d'una economia vinculada a l'estructura d'indianes, que no podia tenir els seus espais de representació, va començar-ho a fer-ho a dintre casa. I els palaus de la Barcelona, que encara havien de sortir de les muralles, tenien un fenomen curiosíssim, molt local, molt únic al món, que és el que hem anomenat teatre de saló i alcova. I és que a casa d'alguns dels nobles, la marquesa o el baró o el no sé què, feien una sèrie de funcions a través d'un sistema de convidar a les persones que volien i, per tant, havien generat la potència d'una necessitat de fer un teatre paral·lel al teatre oficial de la Santa Creu i de Sant Pau. Aquest fenomen es anirà transformant fins que a principis del segle XIX i ja ha entrat a la meitat del segle XIX, aquest teatre de saló i alcova passarà a mans d'una generació de gent molt jove vinculada a les societats recreatives que amb totes les tensions polítiques que hi ha al llarg del segle XIX, molt especialment a la primera part, començaran a articular, sobretot a l'entorn de les festes de Carnaval, una sèrie d'agrupacions i de moviments de gent jove que el que farà és crear un contrapoder ideològic a tot el conservadorisme oficial i centralista de l'escena cultural de la Barcelona de l'època. Hi ha un altre fenomen, us he parlat de 1833, final del monopoli de teatres a Barcelona. Recordeu que molt ràpidament creixeran el que anomenarem coliseus de primera. Perquè et pugui entendre's aquesta transformació de l'aparició de nous coliseus, falta una altra data important a posar sobre la taula, que és la desamortització de Mendizábal. Sense aquest fenomen, Mendizábal era un polític relativament progressista del XIX espanyol, que se'n va adonar que perquè l'economia espanyola pogués créixer, la propietat de la terra no podia estar en un 90% en mans de l'Església, perquè una de les coses que provocava riquesa era precisament l'especulació sobre el terreny i la creació de noves indústries i de noves lògiques comercials. En un país que tenia el 90% del seu terreny dominat per l'Església, l'economia estava estancada. Mendizábal convenç a qui ha de convèncer i produeix la desamortització, que és que assenyalen
quin percentatge de les possessions de l'Església han de passar a venda pública perquè es pugui articular un fenomen econòmic diferent del que teníem instal·lat. La Rambla, que com a Rambla àrab era un lloc de clavegueram de la Barcelona que desbocava cap al mar i que havia col·locat al seu entorn el primer i únic teatre, i això ja ens ha de fer pensar que Barcelona ha col·locat tradicionalment els seus teatres en els seus marges d'excrescència de la ciutat, difícilment trobarem un model com el de Barcelona, on totes les transformacions urbanístiques que s'han fet han ignorat sistemàticament els espais centrals dels seus temples de cultura, com és el cas de Barcelona, perquè això passa a la Barcelona medieval, passa a la Barcelona barroca, passa a la Barcelona romàntica i passa a la Barcelona moderna, perquè quan la ciutat s'eixampla anant cap a Montjuïc i apareixerà la nova frontera de la ciutat, que serà el paral·lel, tot el desplaçament teatral s'anirà a un altre espai de marginalitat escènica, de marginalitat social, que no escènica, com serà l'eix del paral·lel, i aquest eix de la Rambla, que era la frontera de clavegueram, d'excrescència, passarà a ser el centre de l'eix burgès. Doncs us parlava de la desamortització de Mendizábal, que està a l'entorn de 1835. La Rambla, en aquell moment, el 90% dels seus espais estava ocupat per convents i claustres de convents. Gràcies a la desamortització queden alliberats una sèrie de terrenys que, degut a la fi del monopoli, es començaran a convertir molt ràpidament en teatres. Tots tenim al cap el gran fenomen del Gran Teatre del Liceu, que s'inaugura 1839. Per tant, veiem que ràpidament la ciutat diu ara que podem comencem a construir uns temples de representació d'una nova hegemonia, i en aquest cas l'hegemonia burgesa. Però abans del Liceu, en l'espai que ara ocupa la plaça Reial, que tenim tots al cap, que hi havia un convent, aquell espai també havia creat un teatre que va desaparèixer molt ràpidament, que va ser el Teatre Nou. Els teatres de primera de la Barcelona seguien sent el Principal, el Teatre Nou, el Teatre del Liceu i el Circo Barcelonès, que estava al carrer Montserrat i que va tenir una llarga vida. Era un teatre gran, d'ordre de 3 pisos, fins al 1950, si no recordo malament, per aquell entorn que va desaparèixer ja amb una profunda decadència. Van aparèixer també els teatres de segon ordre, a mesura que la nova burgesia industrial anava deixant pas a unes altres classes hegemòniques, econòmicament parlant, com eren les burgesies menestrals, que com que no eren ben rebudes en els coliseus de primer ordre, van dir demà m'afaitaràs, em faré el meu espai de representació. I no oblidem també que aquestes classes menestrals, que tenien una nova puixança econòmica i volien els seus espais, encara no havien trobat el seu repertori. En aquests teatres de primer ordre i de segon ordre, com serà a partir de 1855 el Teatre Odeón, que ocuparà un altre dels espais de la desamortització, l'espai que ocupava el claustre del convent de Sant Agustí, en el carrer Hospital. Si us fixeu, a mà esquerra hi veureu l'església de Sant Agustí, que sembla destruïda, i el que té allà és que es va arrencar tota l'estructura que tancava el que ara és la plaça, que era el claustre. I el que era la biblioteca del monestir, que ocupava el primer pis del monestir, s'havia creat un teatre de 1.200 localitats, que era el Teatre Odeón. Al cap de poc temps apareixerà un altre teatre de segon ordre, que serà el Teatre Romea, batejat, a més, amb un concurs públic sobre qui us agrada més dels dos grans actors de moda del moment, si el Valero de naturalesa barcelonina o el Julián Romea de naturalesa murciana, però que havia tingut fama de ser el gran Juan Tenorio de la seva època, i va guanyar per votació popular el nom de Julián Romea i li van posar aquest nom en el teatre que havia nascut batejat amb el títol de Teatre de la Sarsuela. Tenim un començament de mapes escènics a Barcelona que van permetent l'aparició i la vinculació de noves classes socials a aquests coliseus. Però la llengua hegemònica d'aquests teatres segueix sent la castellana. Del fenomen dels teatres de saló i alcova
havien aparegut a l'entorn d'aquestes societats recreatives que organitzaven les festes de carnaval, que organitzaven els balls, que organitzaven una mica la disbauxa d'una jove generació, però que al mateix temps era molt activa políticament i que s'estava preparant per començar a arrencar el viatge del catalanisme polític. És un catalanisme que està molt vinculat a la irrupció d'aquestes societats recreatives. Les societats recreatives feien els seus espectacles teatrals també en pisos particulars abans de poder-ho fer en aquests teatres de la ciutat. I una jove generació, vinculada sobretot per una figura que es diu Frederic Soler, amb Valentí Almirall, amb Conrad Roure, amb Vidal i Valenciano, amb una sèrie de noms que ara alguns en sonen una mica més, d'altres en sonen una mica menys, però que són una mica l'epicentre de tota la transformació teatral de la Barcelona, de la unitat del segle XIX, començaran a escriure obres provocadores, una de les quals, segurament n'heu sentit a parlar, és aquell Jaume I el Conqueridor, en què un grup de gent s'atribueix normalment a Pitarra, però no és una obra de Pitarra. Hi ha la mà de Pitarra al costat de la mà de 8 persones més. Les falses anècdotes o l'anecdotari fantasmagòric d'aquesta obra diuen que va ser escrita sucant la ploma amb la caca que feien tots ells en el seu pis privat. Hi havia una voluntat clarament de provocació. I recordeu que el Jaume I, no sé si la coneixeu, però explica la conquesta del rei Jaume I de Mallorca a través de la sodomització del rei Moro i les purgacions culeres que li atribueix, i hi ha una mena d'escatologia i de pornografia que el que ens porta a reflexionar és precisament per què aquesta obra està escrita així, i veiem que aquesta obra està escrita així perquè hi ha una voluntat de provocació política molt clara, d'inconformisme d'una jove generació que voldrà canviar el pragmatisme ideològic i polític del seu temps. L'evolució d'aquest grup d'estudiants que tenien el seu piset per fer les seves representacions era tant l'èxit que fins i tot en van llogar un altre al costat per poder dir aquí només els íntims, perquè en aquest ja ens ve massa gent. L'evolució d'això va començar a generar un fenomen importantíssim que és el que anomenem les societats. La societat, per exemple, era un club privat de gent que llogava els teatres que feien repertori en llengua castellana i amb els actors professionals d'aquells teatres representaven les obres d'aquest grup de joves comediògrafs. El fenomen clar, i que tots tenim al cap, d'aquesta fenomenologia és l'aparició de la societat Lagata, capitanejada per Frederic Soler, Serafí Pitarra i els seus cinglots poètics. Una societat que es deia Melpèmone, una societat d'aquestes privades sense cap transcendència, havia demanat a Frederic Soler, que firmava com a Serafí Pitarra, una obra que es va titular L'Esquella de la Torratxa. Ara parlaré d'aquestes gatades. I de l'Esquella de Torratxa la van estrenar llogant aquesta societat al Teatre Odeon, que era un teatre que tenia 10 anys de vida, l'any 1864, i l'empresari d'aquest teatre, que la va veure i va dir aquests nois que ho han fet no valen res perquè és un grup d'aficionats, però l'obra té molta gràcia, va demanar-li al seu autor, aquell jove rellotger del que ara és el carrer Avinyó i que llavors era el carrer Escudellers, que tenia la seva rellotgeria i un espai interior que es deia la rebotiga, on es trobaven tota aquesta jove gent que van ser una mica els constructors de l'imaginari ideològic i polític de renovació de la nostra ciutat, li va demanar permís per representar-la en una societat professional o crear una societat professional per representar-la. I va ser quan es va crear la Gata, amb els actors professionals que treballaven en el teatre, però ja fent-la en català el dimarts. Només el dimarts. Per poder anar a veure teatre en català a l'Odeon, que és el primer lloc on es fa teatre en català, s'havia de ser membre de la societat Lagata. No podies anar a la taquilla i comprar una entrada, però això no estava permès, eren representacions privades. L'èxit d'aquestes representacions, d'aquesta societat, és tan gran que aquests empresaris diuen nois, aquí hi ha alguna cosa important a desenvolupar. I compren uns terrenys una mica més enllà del teatre Odeon i creen un nou teatre, recordo, Teatre de la Sarsuela, que serà anomenat Teatre Romea, i el senyor Frederic Soler, Serafí Pitarra, en serà el seu empresari durant 40 anys.
I en allà una nova societat, que es dirà Societat Teatre Català, primer començarà ja no només fent funcions en català el dimarts, sinó fent funcions el dimarts i el dijous. I, mica en mica, a través de la irrupció d'un altre fenomen, i ara paro això per parlar d'aquest altre fenomen, començarà un camí cap a l'hegemonia de la llengua catalana en els escenaris de Barcelona. Fins al 1864, la presència del català en els escenaris no arribava a un 9%, segons els estudis que hem vist, sobretot un llibre preciós de la Carme Morell, analitzant totes les cartelleres dels diaris de l'època, veu que el màxim de la presència que hi havia hagut de llengua catalana als escenaris i que normalment corresponia als entremesos que separaven una funció i una altra de drama espanyol, i per tant eren peces de pas, de sutura entre una cosa i l'altra, no arribava al 9%. I que a partir de la creació d'aquestes societats i del fenomen que ara vaig a parlar, començarà l'hegemonia de la llengua catalana als nostres escenaris. Quin és aquest fenomen? Aquest fenomen té a veure amb la climatologia. Els teatres, després de la segona Pasqua, feia tanta calor allà dintre que tancaven. I llavors, en el Passeig de Gràcia, una cosa que el marquès del Campo Sagrado a principis del segle XIX havia dit, urbanitzem-lo una mica per lligar la vila de Gràcia i la vila de Barcelona i que sigui emulant allò que tenen a París, aquells grans jardins, aquells boscos per anar a passejar, que sigui un espai d'esbarjo i de recreu de la societat burgesa. Doncs en aquests terrenys, a l'espera que es construís aquesta meravella que és el Quadrat d'Hort i tot el que se'n deriva al seu costat degut al fenomen brutal del nostre modernisme, s'havien arribat a produir grans extensions de camps i de boscos molt ben ordenats, amb escultures, amb fontetes, on la gent anava a passejar i que a l'estiu, quan tancaven els teatres, els nous teatres de la ciutat, aquests teatres que havien començat a créixer a partir de la derogació del monopoli, feien amb uns embalats, empostissats molt provisionals, les funcions d'èxit de la temporada. I l'empresari de l'Odeon, que havia vist com aquella esquella de la Torratxa estrenada per la Societat Melpomene tenia gràcia, com l'havia fet la Gata i tenia encara més gràcia i portava públic, va dir provem-la en aquests escenaris del Passeig de Gràcia. Els escenaris del Passeig de Gràcia, per anar-hi, ja no havies de ser soci de res. Podies comprar una entrada i veure la funció. I l'esquella de la Torratxa, el 1864, va fer un miracle. A l'estiu del 1864 es van fer 75 representacions, aquell estiu, de l'esquella de la Torratxa en els 7 o 8 espais que van anar passant d'un embalat a l'altre perquè l'èxit es anava contaminant, el boca-orella que diem ara es anava produint. A partir d'aquí l'empresari de l'Odeon diu noi, s'ha acabat això de llogar el dimarts al teatre per fer català, comencem a fer programació regular en català. I entre el 1864, el 1865 i el 1866, la llengua catalana passa de ser un 9% de la presència al moment que n'hi havia més a ser gairebé hegemònica en la ciutat. En un espai de 3 anys, el senyor Frederic Soler, sota el pseudònim de Serafí Pitarra, fa allò que semblava impossible pensant uns anys abans, que és convertir la llengua catalana en la llengua hegemònica de la cultura escènica catalana, de la ciutat de Barcelona i per extensió del que anirà exportant-se a la resta de Catalunya. Això ho hem de comparar amb un fenomen que no podem fer veure que no existeix, que és la Renaixença. Hem parlat que el 1833 hi ha la derogació de la llei del monopoli, però no oblidem que el 1833 el senyor Aribau publica la seva oda La Pàtria, que és considerada l'origen de la Renaixença, perquè és el primer poema que recupera la llengua catalana en una publicació sistemàtica d'on havia estat bandejada des d'Ausiàs Marc, com aquell que diu. Si el català, crec jo, hagués hagut de fer només el camí d'Aribau i de tots els poetes amb la reinvenció a partir de 1855 dels Jocs Florals, la reinstauració, etc., segurament la llengua catalana en aquest moment tindria una salut similar a la que té l'occità a França. I això que ells tenen un premi Nobel, que és el Frederic Mistral. Segurament hagués acabat sent un fenomen de fira intel·lectual. Hagués estat una llengua on la fagocitació de la llengua activa i viva de la cultura, que era el castellà, l'hagués fet desaparèixer. Si això no ha estat així, és gràcies a un senyor que es diu Frederic Soler i que firmava amb el pseudònim de Serafí Pitarra. Perquè va ser ell,
no calculadament, no seguint el designi de cap polític, ni de cap política cultural, ni de cap línia de subvencions, de cap ministeri, va ser ell el que va trobar la connexió amb una gent que estava esperant alguna cosa. I aquesta alguna cosa es deia una cultura popular. Això no ha passat només en aquesta època a Catalunya. Va tornar a passar, per exemple, als anys 20, amb el fenomen al teatre espanyol dels espectacles que feia el Josep Sampere, o l'Helena Jordi, o el Pep Marquès. Aquells espectacles d'una absoluta comicitat en què el Josep Sampere sortia i es treia els pantalons i que tothom reia, ensenyant els calçotets. Unes obres segurament molt despenjades i de molt poca qualitat literària, però d'una enorme qualitat sociològica. Perquè de la mateixa manera que en l'època, en la Barcelona de Frederic Soler o la Barcelona de Josep Sampere, s'havien produït uns moviments de ciutadans, uns moviments d'arribada de nous ciutadans a la ciutat, que sense alguna cosa que els hagués donat una eina de cohesió i d'identificació, no s'hagués produït l'adscripció d'aquests nous ciutadans cap a la cultura catalana. És molt divertit i molt emocionant quan llegim, per exemple, el Rossell Llurba, que és considerat el primer autor de la lletra del primer couplet català, quan diu jo reivindico el couplet català com a teatre nacional català, perquè ell sabia que des d'aquesta consciència d'una forma escènica popular arribaria a una sèrie de persones que sense això no s'haguessin acostat a la llengua catalana. Deixo Llurba, deixo Sampere, torno a Frederic Soler i torno a la disputa que hi havia en el seu moment sobre aquest concepte que va fer famós Frederic Soler amb la publicació dels seus publicació posterior, amb la seva arribada als escenaris amb els seus cinglots poètics. Aquesta frase de «el català que ara es parla». Contraposat al català que volien els jocs floralistes. I per jocs floralistes hi posem una gran etiqueta a tota la gent que el que volia no era la recuperació d'una llengua viva, sinó d'una llengua literària que ens connectés amb Ausiàs Marc. Aquest fenomen encara ens ha arribat a nosaltres, ens ha esquitxat a tots. Tots hem usat un àdhuc, un quelcom i alguna cosa d'aquestes, que és una reinvenció una mica artificiosa de naturalitzar un català que ve del segle XV i que no s'ha trobat com a llengua viva i que nosaltres vam començar a dir àdhuc, a veure si colava, alguns fins i tot ens ho vam creure i ho dèiem amb una certa normalitat, fins que ens van dir, noi, reposa, que no cal que t'hi esforcis tant, digues qualsevol altra cosa i també parlaràs llengua viva. El teatre de Frederic Soler està ple de buenos, de ratos i de coses que fan que el català parlat, contaminat, contaminadíssim de castellà en el seu moment, a vegades amb una claríssima voluntat ironitzadora sobre aquest castellà, fos una llengua viva i que fes que aquelles classes analfabetes o il·letrades trobessin en el teatre popular una forma d'arribar-hi i que aquelles classes il·letrades no catalanoparlants també trobessin una forma d'identificar-s'hi. Els cinglots poètics, després de la seva estrena al l'Odeon, després de la seva triomfal victòria en els teatres de l'aire lliure ja heterogenis, ja interclassistes, i la seva tornada en repertori en aquests coliseums de segona categoria de la burgesia menestral i del poble de Catalunya, un altre personatge importantíssim, que és el senyor Inocenci López, editor, va dir: Frederic Soler, què vols per publicar una llarga col·lecció d'aquestes obres? Jo t'ho pago. I el senyor Pitarra li va dir que d'acord. I vam començar aquesta col·lecció batejada com a cinglots poètics, un poema difícilment es pot recitar bé des del cinglot, per tant hi ha una voluntat absolutament paròdica i de contraposar tot el que suposava el joc floralisme, aquesta cosa elevada, religiosa, mística, d'aquell català que, a més, els que el practicaven s'estiraven els cabells i demanaven que tanquessin a la presó el senyor Frederic Soler per pervertir i contaminar la llengua catalana noble d'Ausiàs Marc amb aquesta quantitat de mamarratxades que ell escrivia. L'arribada de Frederic Soler als escenaris va ser molt aplaudida per uns i profundament qüestionada i criticada per uns altres que deien que no estàvem recuperant una llengua,
per aquestes excrescències estètiques que el que havia de fer el català recuperat eren tragèdies gregues o tragèdies a lo Etxegaray, etc. I aquesta gent va començar a respirar tranquil·la quan va aparèixer als escenaris un senyor que els feia una mica més de cas que el que els va fer Frederic Soler, Serafí Pitarra al principi, quan va ser Àngel Guimerà, que amb les primeres seves tragèdies, sobretot la Gal·la Placídia, la Judit de Belp, etc., va intentar donar aquesta amplíssima volada poètica i meravellosa, tot sigui dit, a la llengua catalana i va començar a donar arguments a aquella gent que deia el català no l'hem recuperat per fer aquesta porqueria. Aquesta porqueria, que de porqueria no en té res, ha fet falta una mica de temps, jo crec que una mica massa de temps perquè els tornem a rellegir. De fet, els podem tornar a rellegir ara amb una meravellosa edició contemporània que sortirà, aquest és el primer exemplar de mostra que tenim, sortirà divendres ja a la compra, l'ha editat Arola, amb una feina editorial importantíssima que ha capitanejat l'Alberta Ribas, que sé que corre per aquí, amb 7 voluntaris de la Universitat de Barcelona, que han tingut una feinada, perquè tota la feina que havia fet el López, editor, l'havia fet entre 1864, 65 i 66. Els ciclons poètics, les seves obres, es van editar fins a l'any 1931, en què mor el fill de l'editor López, l'Antoni López, però sense descendència, i les planxes es destrueixen a partir de llavors. No hi ha més edicions. Si nosaltres volíem, abans d'aquesta edició, o sigui, fa 2 dies, volíem llegir els ciclons poètics, havíem d'anar a una llibreria d'antiquariat, comprar-los a un ull de la cara i llegir-los amb un català prenormatiu, i a més amb totes aquelles invencions sintàctiques d'una gent que estaven fent un laboratori de com apropiar-se lingüísticament d'allò que sonava al carrer, però que no sabien traduir-ho encara amb una estructura normativa clara. Malgrat que hi havia una concepció mètrica perfectament precisa i perfectament única, i és el vers de Pitarra és el vers de 7 síl·labes. El que li van criticar molts dels seus contemporanis és que amb 7 síl·labes per vers no es podia fer un veritable desplegament de la psicologia dels personatges, perquè el vers francès era de 14, o el vers espanyol era de 14 o de 10, o d'11. Vas amb un vers de 7 síl·labes, si quan comences ja se t'ha acabat. La gràcia i la meravella del vers de 7 síl·labes és que a Pitarra el psicologisme li interessava relativament. El que li interessava era la pirotècnia verbal, la creació d'imatges, cosa que era un mestre com poca gent hi ha hagut a la literatura catalana. Al tenir un corset tan estret, al tenir un instrument lingüístic tan precís, tan fulgurant, tan ràpid, havia de crear tantes imatges que realment fer-lo és molt difícil. Potser per això l'última vegada que vam veure en un teatre públic un Serafí Pitarra, no, un Frederic Soler en aquell cas, va ser Batalla de Reines en el Romea l'any 1982, que ha plogut una miqueta des de llavors. No sé per on anava, m'he perdut una miqueta. Estava parlant del vers heptasil·làbic, però estava parlant de l'edició dels ciclons poètics, també. Quan Pitarra diu que sí a l'edició, fa un seguit que segons la primera o la segona edició canvia de nombre, perquè a part dels 18 textos teatrals hi ha alguns textos que són paròdies d'arguments de les òperes del Liceu, com El Profeta, com l'Africana, o algunes que són pures estructures poètiques, com l'Últim Trencalòs o La mort de la Paloma, que era la societat que feia el ball de Carnaval al Teatre Odeón, i que, per tant, quan deixen de fer-lo, hi ha un sentiment de pèrdua d'alguna cosa important. Els ciclons poètics tenen 2 naturaleses, aquests 18 textos teatrals que estan aplegats en aquesta meravellosa edició. La sàtira o la paròdia. Hi ha 2 sàtires. La diferència entre sàtira i paròdia no sé si us queda clara. La sàtira és normalment generar comicitat a través de l'actualitat política i la paròdia generar comicitat a través d'estrafer altres elements creatius o literaris normalment. Les 2 sàtires són sobre la guerra d'Àfrica, la Botifarra de la Llibertat o les Píndoles de Holloway, que són del 1860 i que els reincorpora a partir de l'encàrrec del López, que és del 64, dintre del grup dels ciclons poètics, són 2 sàtires sobre la guerra d'Àfrica i sobretot vinculades a la figura del general Prim, que era el gran heroi dels catalans a l'entorn de la guerra d'Àfrica.
amb algunes estructures d'una comicitat realment una mica irreverent, perquè les píndoles de Holloway són uns purgants que el general Prim li dona en el rei Moro perquè no pugui estar-se firmant tractats havent d'anar a evacuar constantment, i això fa que l'astúcia del general Prim pugui guanyar la guerra d'Àfrica. Les paròdies són la resta, o diem que són la resta, i això no és del tot cert, perquè hi ha algunes coses que sí que són paròdiques, que tenen un referent concret, i d'altres que són pures escriptures noves. De les referents més paròdiques, l'Esquella de la Torratxa és una paròdia de La campana de l'Almudaina. La campana de l'Almudaina és un drama romàntic del Joan Palou, que era un autor mallorquí, que havia fet una obra sobre els tractats que el fill de Jaume I el Conqueridor, molt més temps després, Jaume IV, havia de fer per equilibrar la política insular en moments de tensió amb els pobles del nord de l'Àfrica. L'Esquella de la Torratxa és una paròdia sobre el caciquisme en un poble com Collbató si han de guanyar els carlins o els homes d'ordre. Altres paròdies, per exemple, és Ous del dia, la paròdia d'un drama de Francesc Camprodon molt cèlebre a l'època, no només perquè havia fet el llibret de Marina, de Francisco Arrieta, que va tenir l'honor de ser la primera òpera cantada en espanyol en el Teatre Real, però que havia nascut com a sarsuela, o el Dominó Azul, o tantes altres, com es diu aquesta en català? No la recordo, ja em vindrà. El Flor de un dia es converteix en Ous del dia, o La venganza catalana es converteix en La venjança de la Tana, o El cantador amb Lo cantador, un Zobaite, etc. Hi havia uns referents de teatre romàntic espanyol que es converteixen en paròdies, però n'hi ha moltes altres que són creacions literàries pures i dures amb un acostament cap a les formes escèniques d'una llibertat, d'un imaginari, que quedo esfereït quan els llegeixo i penso com és que no li hem aplaudit això. Hi ha obres com El boig de les campanilles o com Un mercat de Calaf que anticipen invencions que Pirandello trigarà un segle a jugar al teatre dins del teatre. I això Pitarra ja ho feia. En tot cas, el que m'agradaria transmetre-us és que aquests 18 cinglots poètics són d'una bellesa literària, teatral i lingüística sobrecollidora i que val molt la pena, que ara que podem llegir-los amb confortabilitat perquè s'ha creat una comissió científica per crear l'adaptació a la fonètica i a l'ortografia contemporània, ens hi puguem acostar sense haver perdut gens de la sal i del gust d'aquest català que es parla ara, al 1860 fins al 67, que és una absoluta delícia d'instrument. Hi ha, amb una publicació, en les obres completes de Josep Pla, hi ha una entrevista a Margarida Xirgu. La troba el 1950, m'ho invento, no m'ho tingueu massa en compte, a Montevideo. I li diu, senyora Xirgu, quin plaer conèixer-la. Llavors, Pla, amb la seva descripció meravellosa sobre aquesta gran dama que havia estat la Xirgu, tot el que havia recordat, el que l'havia aplaudit, etc., li pregunta, què està fent vostè a Montevideo? I ella diu que està treballant amb la Companyia Nacional i que està creant una escola elocutiva sobre el vers clàssic espanyol per poder dotar a les companyies de teatre de Montevideo i de Buenos Aires amb els que havia treballat. I Pla, que ja sabeu que era una mica punyeta, li diu, però vostè no creu que hi ha molta cantarella en aquest vers? I la senyora Xirgu diu una cosa que a mi em va deixar paralitzat quan la vaig llegir perquè realment és fascinant. Diu, jo vaig tenir la sort encara de conèixer els grans actors del segle XIX catalans, els actors de les companyies del Pitarra. El Lleó Fontova, l'Iscle Soler, la Paquita Soler, un llarg etcètera, el Teodor Bonaplata, un llarg etcètera de noms que segurament ens diuen molt poca cosa. L'Iscle Soler, per exemple, si us passegeu algun dia per anant cap al Romea a la placeta de Sant Agustí, veureu que hi ha una columna alta amb un bust d'un senyor. I allà sota diu, Úsculo Soler. Úsculo no es deu dir d'una altra manera, això d'Iscle, però sona raro. Qui era aquest senyor? No ho sabem. Un dels grans actors del XIX català. La Xirgu li diu a Pla, jo vaig tenir la sort de conèixer-los. I, de fet, quan comencem a veure les fitxes d'estrena de les primeres obres de Rossinyol, veiem que la senyora Xirgu hi feia paperets episòdics, d'aquells que sortia, deia la mesa està servida i se'n anava.
Però els grans protagonistes d'aquestes primeres obres de Rossinyol eren encara els grans actors de la companyia del Pitarra. I ella diu: el teatre català del XIX va ser extraordinari. Va venir l'Enric Borràs i el va destruir, important la cantarella del teatre romàntic castellà. Perquè diu, Madrid és una ciutat que no existia i es va haver d'inflar d'aire, i per inflar-la d'aire, per fer-la grossa, van inventar-se una cantarella traicionant l'altíssima escola del vers barroc castellà. I, per tant, tot el que és el vers romàntic de Zorrilla, de Echegaray, etc., és d'un artifici terrible que, quan ens ha arribat en el drama en català, l'únic que ha fet és destruir l'altíssima i meravellosa escola dels grans actors que havien nascut i s'havien format amb aquest vers ràpid, fluid, absolutament guspirejant que sorgeix de les obres, sobretot de Pitarra, però també de tots els seus seguidors i acòlits, perquè Pitarra és el paradigma d'una generació que desconeixem, però que valdria la pena que ens hi acostéssim en profunditat. No sé què més dir-vos. Cinglots poètics hem tractat de la irrupció del teatre català, dels elements paròdics. Hi ha un element que a mi em sembla que és interessant de tot plegat, i és que quan un fa paròdia no hem d'oblidar els lectors que hem de fer el retrat en negatiu d'aquell element parodiat. I quan es va recuperar a la democràcia després de la Guerra Civil tímidament, o s'hagués pogut recuperar una certa lectura de Pitarra, ningú va llegir en profunditat que de l'articulació d'aquests cinglots poètics hi havia eines profundíssimes per entendre el naixement del catalanisme polític, que és una cosa que no se li ha volgut atorgar a Pitarra i que jo crec que nosaltres estem obligats a fer aquesta lectura perquè hi és a dintre. Si un la vol trobar, la troba. Pitarra era un home profundament vinculat ideològicament amb el seu temps. Comença molt més salvatge. L'altre dia, en un esmorzar amb la premsa, vaig dir una salvatjada d'aquestes que de tant en tant, si la dius, la trobes escrita després en els diaris, que deia, si Pitarra existís avui seria votant de les CUP, perquè realment era un home que no s'havia casat amb ningú. Posteriorment va moderant el seu discurs i va entrant cap a uns altres terrenys. Hi ha un fenomen divertit a l'entorn de la figura de Pitarra. El nom de Frederic Soler, ell intentava passar desapercebut, no va voler firmar com a Frederic Soler fins a les Joies de la Roser, que ja és una estructura no paròdica, sinó que imita el drama romàntic, sobretot l'espanyol, el d'Echegaray, que està fent furor. I a partir d'aquí, el seu amic Víctor Balaguer, autor del nomenclàtor de l'ensanche, que diria Pitarra, de Barcelona, li diu, noi, has de començar a firmar tu les teves obres perquè tens un talent descomunal. Fins a aquella obra només havia volgut firmar com a Serafí Pitarra i no havia volgut sortir a saludar mai. Davant de l'èxit d'aquest nom del senyor Serafí Pitarra, que ningú sabia qui era, les caricatures de l'època se l'inventen. I el veiem a vegades llarg i esprimatxat, a vegades gruixut, el veiem a la gent buscant qui devia ser aquest senyor Pitarra i inventant-se'l perquè era una mena de misteri, fins que va començar a sortir a saludar i a partir d'aquí el Xavier Fàbregas, a qui li devem les últimes aproximacions crítiques a l'obra de Pitarra, i recordem que Xavier Fàbregas, mort tràgicament d'un accident d'automòbil el 1985, deia que Pitarra abandona el pseudònim de Pitarra en el moment que es casa amb la filla del rector de la Universitat de Barcelona i sent obligat a estar més en contacte amb una burgesia il·lustrada una mica més dòcil ideològica i políticament. Això no és cert. Això no és cert perquè Pitarra firma com a Pitarra, firma com a Soler, torna a firmar com a Pitarra, torna a firmar com a Soler, torna a firmar com a Pitarra al llarg de tota la seva producció. El que hem de tenir en compte no és la seva voluntat d'adequació ideològica, sinó la recerca d'un públic. Un públic que no existia. Quan ell crea el públic dels cinglots poètics, diu, ara vaig a veure si creo un públic d'aquella burgesia que diu que jo no sóc bo, dels que van al Liceu, i comença a fer els drames d'Echegaray. I quan veu que aquell públic també l'aplaudeix, perquè Les Joies de la Roser, o Batalla de Reines, o El Ferrer de Tall, són grans èxits, no només populars, sinó també d'una classe més il·lustrada,
s'hi sent confortable, però de cop i volta diu ara necessito tornar a les cosses d'asa i torna a fer coses que s'assemblen molt a les estructures dramàtiques dels ciclons poètics i torna a firmar com a Serafí Pitarra. Diu el fill de Serafí Pitarra a la biografia del Poblet que el nom li va aparèixer quan un dia a la seva rellotgeria va venir un senyor a portar-li un rellotge a arreglar i li va dir «Com es diu vostè?» I va dir «Em dic Serafí Pitarra». I li va fer tanta gràcia al Frederic Soler aquell nom que va decidir quedar-se'l. Però de moment no se'l va quedar amb exclusivitat, perquè el seu amic Conrad Roure, que acabava firmant com a Pau Bonyegues, té alguna obra en què també firma com a Serafí Pitarra. I el propi Serafí Pitarra, en alguns dels seus ciclons poètics, fa sortir personatges que es diuen Serafí Pitarra. Per tant, juga molt amb moltes coses. Hi ha una cosa també que fa molta gràcia, que és que el dia de l'estrena de l'Esquella de Torratxa era un programa doble. I l'obra que hi havia abans es deia Una glòria catalana, Juan Fiballer, una obra romàntica en castellà firmada per un senyor que es deia Miguel Fernández de Soto. Sabeu qui era el senyor Miguel Fernández de Soto? Frederic Soler Serafí Pitarra. Ell mateix, no confiant en l'èxit de la seva paròdia, va dir, vaig a buscar una forma. Això és un secret important perquè hi ha molta gent que no ho sap encara. És un descobriment de la historiografia contemporània. Llegim llibres i diu, l'obra de Fernández de Soto, i qui és aquest senyor? Ningú en sap res, ni ningú s'havia preocupat de saber-ne res, fins que hem descobert que era ell mateix. Ell mateix va jugar amb molts pseudònims. Fixeu-vos que Miguel Fernández de Soto té alguna cosa amb l'articulació de Miguel de Fernández o Miguel de Cervantes, que és un dels grans referents de Pitarra. Tant és així com una obra com El boig de les campanilles, ell mateix s'autoparodia a si mateix com a una paròdia de Cervantes. Perquè què fa Cervantes? És regalar a la cultura castellana el seu instrument modern a través d'una paròdia, de la paròdia de les novel·les de cavalleries. Què fa Pitarra? Regalar a la cultura catalana el seu instrument modern de connexió d'una llengua popular per tenir un teatre que sigui un espai d'interacció entre tota aquella gent que s'havia trobat perduda, perquè no tenia una eina d'identificació col·lectiva, a través de la paròdia. La figura de Cervantes la té ell molt al cap molt de temps, com també té molt al cap molt de temps la seva pugna amb els jocs floralistes. Una vegada, quan ell estava molt cansat de que li diguessin que només escrivia versos ràpids, fàcils i sense talent, va dir, ja veureu, va escriure una quantitat enorme de poemes de llenguatge elevat, els va demanar a amics seus que vivien a pobles de Catalunya que els copiessin amb la seva lletra i que l'enviessin als Jocs Florals. Resultat, Pitarra va ser aquell any nomenat mestre en gai saber, que sabeu que és la culminació quan guanyes com a mínim 3 de les flors dels Jocs Florals i que és un honor reservat a molts pocs. A partir d'aquí va fer una altra gran botifarra a tots els que li havien dit vostè no serveix per res. Crec que al darrere de Pitarra no hi ha només la casualitat, no hi ha només un home que busca èxit. Hi ha casualitat, hi ha un home que busca èxit, però hi ha moltes més coses. Hi ha la construcció del sistema teatral del que avui encara en som hereus. Sense un Pitarra empresari, el teatre català no s'hagués desplegat com es va desplegar, no hagués aconseguit l'hegemonia cultural que va aconseguir en el miracle de 3 anys. Sense Pitarra, el nostre sentit de l'humor segurament no seria el que és. D'aquí poc hi haurà una conferència aquí mateix per al Toni Soler, que es diu De Pitarra a Polònia, l'haguéssim pogut titular també De Soler a Soler, en el que analitzarem com l'humor de Polònia té un origen en l'humor de Capri, en l'humor de Sant Pere, que tots neixen de l'humor de Pitarra. El sentit de l'humor d'un poble és un sentit de l'humor cultural i com a tal neix en un moment determinat i genera un estil. I aquest estil genera una forma de dir, una forma d'interpretar, una forma d'aplaudir, una forma de plorar. Sense aquesta construcció d'elements idiosincràtics, cap cultura sap si allò que veu en un escenari li agrada o no li agrada, li és afí o li és aliè. Perquè hi ha d'haver-hi algun element de construcció cultural a l'entorn. A Pitarra li devem gairebé tot. El tenim al capdavall de les Rambles, segut en aquell sofà, rascant-se la barbeta i amb uns urinaris a sota. No l'hem fet
no l'hem llegit, no l'hem aplaudit. I això és el més terrible que li pot passar a un autor, sigui gran o sigui petit. Però és que, a més, a l'entorn de l'obra de Frederic Soler, i molt especialment als seus cinglots poètics, tenim alguns dels més grans tresors de la nostra dramatúrgia. I com que això m'ha quedat molt mono, acabo aquí i obrim, si voleu, un torn de preguntes. Aquest llibre que vostè té aquí a Magadet, que diu que sortirà el divendres, el títol és Cinglots poètics? Sí, senyora. Són 2 volums, els Cinglots poètics 1, Cinglots poètics 2, i hi ha els 18 Cinglots poètics 9 i 9. Valen 30 euros cada un pel que m'han xivat, em sembla. Sí, s'ha d'estalviar una mica. El que passa que un cop a la vida a casa s'han de tenir. Jo els vaig rebre per primera vegada divendres? Divendres. Me'ls he llegit tots. És imparable. Quan hi entres dius, més! Tinc un ratet, un altre. A més, es llegeixen amb una velocitat meravellosa. I tot el que costava terriblement amb aquell català d'una ortografia impossible perquè estem desacostumats a llegir-lo, aquí es fa d'una facilitat extraordinària. Perdó, quin editorial és? Arola. Li devem al senyor Arola que s'hagi volgut embolicar amb una aventura ruïnosa, perquè de diners no en farà gaires, però que el país la necessitava. De fet, és el fruit d'una enorme quantitat de complicitats entre l'Institut d'Estudis Catalans, la Institució de les Lletres Catalanes, aquesta mateixa casa i la pròpia editorial Arola, més la Universitat de Barcelona. Vull dir que hi ha moltes hores de feina a l'entorn d'un producte que crec que era imprescindible que recuperéssim. Gràcies. Per favor. Separats, els Cinglots sí que havien estat publicats. Sí, però alguns aïlladament s'havien recuperat. Per exemple, amb les millors obres de la literatura catalana, aquella col·lecció que va fer la Caixa, n'hi havia 1 o 2. Amb alguna altra edició n'hi havia 1 o 2 més. Per exemple, el Castell dels Tres Dragons se'n podia trobar alguna edició contemporània, dels Herois i les Grandeses també, del Cantador també, i em sembla que de res més. Vull dir que ens faltava molt material i que moltes de les reedicions que s'havien fet eren encara copiant les estructures de les edicions del López. Vull dir que no hi havia hagut un comitè científic que fes una feina profunda. No, jo les que tinc són edicions més antigues encara, vull dir, segurament de principis del XX... És que es van editar fins al 31, però amb les mateixes planxes de 1860. Sí, doncs, ho sé. Perquè l'Innocenci López el que havia fet era anar... Penseu que de la quarta edició de l'Esquella de Torratxa, només de la quarta, se'n van fer 16.000 exemplars. Alguns autors calculen que les edicions globals de l'Esquella de Torratxa arriben a 100.000 exemplars. Per una Barcelona il·letrada com aquella, això dona un volum molt clar de l'èxit que va arribar a tenir. Tant és així que fins i tot es va fer una revista satírica que es deia l'Esquella de Torratxa i que va ser paradigma del sentit de l'humor català durant molt de temps. Frederic Soler, o Serafí Pitarra, millor dit, va ser bastant conegut a partir del teatre amateur. El teatre amateur feia moltes obres de Pitarra. Gràcies al teatre amateur no va morir, perquè si no potser ens haguéssim desconnectat del tot. Per això nosaltres teníem moltes ganes que en aquest cicle, aquest epicentre Pitarra del Teatre Nacional, hi hagués un cicle vinculat al teatre amateur. I per tant hi haurà, al final de tot el cicle, hi ha una mostra de companyies de teatre amateur que hagin volgut participar amb nosaltres per ensenyar 4 espectacles a l'entorn de Frederic Soler, de Serafí Pitarra o de Frederic Soler, cadascú triarà el que vulgui. Perquè ens ha semblat que no només érem nosaltres que havíem de reivindicar-lo, sinó que havia de tornar en aquesta textura important que té aquest país, que és la gran xarxa de suport al teatre, que és el teatre amateur. Sense que Soler torni a circular en els grups de teatre amateur, no el recuperarem. En recuperarem una part, però penso que la cultura popular només és així quan està activa i extesa. Sí, perquè va ser uns anys, que ara que tu dius que ara potser no es fa bé. Al Tantarantana van fer l'Esquella de Torratxa, no fa gaire. L'Esquella de Torrassa
Exacte, era una dramatúrgia que havia fet l'Òpera de Barcelona a través de l'Esquella de Torratxa, amb una dramatúrgia que hi afegien elements musicals d'una altra de les seves òperes, del Punt de les Dones. Ho dic bé? Del Punt de les Dones i d'alguns altres elements. Hi havia una voluntat d'acostar a la Torrassa, sabeu que és un barri de l'Hospitalet, i d'acostar l'actualitat de l'Hospitalet a la funció. Un treball preciós, per altra part, i que, a més, va guanyar el Premi Serra d'Or de la temporada passada. Per tant, penso que està molt bé que premiem aquests intents de recuperació. L'any passat jo vaig fer l'assignatura de teatre de la UB i vam fer un treball sobre el rei Don Jaume, l'obra de Serafí Terra. I m'he quedat sobtada perquè en aquell moment, que vam ser un grup de 4 persones, no vam trobar que realment no era d'ell. I m'he quedat esfereïda. Fixeu-vos que... Surten aquest tipus. O sigui, com pots esbrinar aquestes coses fent un treball seriós? Jo vaig estar fins i tot a la biblioteca de l'Institut del Teatre, allà... Sí. de les Flors, i vaig estar amb una persona que em va ajudar buscant documents, diaris de l'època. Vull dir, vam comprar el llibre de Xavier Fàbregas sobre la bibliografia d'ell. Bueno, diferents persones vam estar cercant i tots vam dir que el Jaume I era una obra de Serafí Pitarra. No és així. No és així perquè ell se'n va ocupar molt de deixar-ho clar. De fet, quan es llegeix la biografia del Poblet, sobretot el seu fill, el Frederic Soler, si alguna cosa li agradaven, eren els diners. Si ell, perquè a més, com a empresari del Romer, es va ocupar molt de mantenir el Guimerà fora perquè ell veia que era el bo. I dir que la que vingui aquest aquí em fotrà una patada a mi i jo perdré bous i esquelles. I per tant, mentre el Pitarra va viure, el Guimerà va estrenar el Novedades i el Tívoli. El Guimerà s'acostarà al Romea a partir de 1895, que mor Pitarra. A més, hi va haver-hi un pleit entre els dos. Es van acusar de plagi un a l'altre, amb una obra que un es diu El monjo negre i l'altre El rei monjo. I que es van acusar de plagi, vull dir, no es van portar bé d'entrada. Li agradaven els diners, però ell mai va voler dir, mira que hagués cobrat drets d'autors de l'obra, mai va voler acceptar que aquella obra era seva, perquè no era seva. Hi havia una part d'ell, però era un producte d'un grup de gent que tenia la ratlla d'entre els 18 i els 20 anys, que van escriure col·lectivament, i per tant va dir, jo n'he format part d'aquest grup. I els meus, quan ell recupera els cinglots poètics, que això els edita en 1864, agafa 2 obres de 1860, com La botifarra de la llibertat i Les píndoles de Holloway, però no se'n va al rei perquè diu, no és meva, hi ha una part de mi, però aquesta obra, i no ho fa per una qüestió de distància moral, ni molt menys, sinó perquè no és seva. Perquè el seu fill, en la bibliografia de Poblet ho diu, i sobretot ho deixa molt clar si vas a consultar el fons Artís, que són 50 caixes d'un fons brutal que estudia i documenta el teatre del segle XIX català com ningú, que estan per publicar la major part dels treballs a la Casa de l'Ardíaca. L'Artís és un dels grans estudiosos i té els treballs que documenten més bé la biografia de Pitarra i en allà deixa molt clar que ell hi havia posat 2 mans, però que al costat n'hi havia moltes més. I, de fet, no només el rei Jaume, sinó que la continuació d'aquesta obra, que es diu L'infantament del rei Don Jaume, també ell diu que no és seva. I, de fet, és un negoci, quan encara anem a algunes llibreries de vell, ho veiem, que està firmat per Serafí Pitarra. Ell va anar perseguint-les, aquestes edicions apòcrifes. I anava de tant en tant a les llibreries i quan els trobava els agafava i els cremava. I no perquè fos moralment reprovable, sinó perquè no era seva. I li atribuïen a ell una cosa que no era exclusivament seva. El que vam trobar és que ho havia fet destruir perquè se n'avergonyia quan ell va arribar un moment en què va arribar un prestigi. Sí, però tampoc s'avergonyia de Les píndoles de Holloway i parla de caques, pets i culs, perquè aquella sí que és seva. Però sí, hi va participar d'alguna manera... Sí. Però ell no ho va dir mai que no hi hagués participat. Diu, però jo no la puc firmar jo, perquè aquí hi hauria d'haver-hi alguns noms que ells no hi volen ser. Perquè un dels noms més importants de l'escriptura del rei Jaume, del Jaume I, era el Valentí Almirall. Clar, el Valentí Almirall acaba sent el gran polític català, i llavors, de cop i volta,
dir-li que quan tenia 18 anys parlava de purgacions coleres del rei Jaume I el Conqueridor, doncs no li convenia. I com que al Valentí Mirall no li convenia, el Frederic Soler va dir jo no et posaré en un lloc incòmode. I qui firma? Ningú. El problema és que les edicions que comprem estan firmades per Serafí Pitarra, però no és una obra seva. És una obra en què ell hi intervé. Els pastorets de Pitarra estan poc representats, em sembla, no? Com tots els pastorets. No, la veritat, en una època de l'any. La majoria de pastorets són de Folc i Torres, en canvi de Pitarra... S'han intentat recuperar algunes vegades, tenen molta gràcia, però esclar, vosaltres sabeu que jo estic parlant... A Berga els fan tota la vida, han fet els pastorets de Pitarra. Meravellós, meravellós. Es mereixen un aplaudiment, els de Berga. Jo d'això el conec, Pitarra, vull dir que... Comprenc. Persona que li dic amb molt de carinyo. Penseu que el que coneixem de Pitarra, el que coneixem de títol, ja no de conèixer, perquè hem sentit a parlar d'alguns d'aquests cinglots, però no els hem vist, però almenys ens sona el títol, no arriba a ser ni un 10% de la seva producció. Imagineu-vos tot el que hi ha darrere d'una obra que va arribar a escriure més de 150 obres, de les que moltes estan per editar, i obres començades i no acabades, en el fons documental del Museu de l'Institut del Teatre, n'hi ha a cabassos, perquè era un home que escrivia molt. Fins i tot s'explica aquesta anècdota de que corregia l'obra mentre s'estava representant el primer acte segons com responia el públic. Que ell estava allà i deia, no, si riuen això, aquella cosa que vindrà al segon acte, no m'ho riuran, no, i vine cap aquí, i li canviava el text. I segurament és impossible fer això, però qui ho documenta el que ens explica és algú que està absolutament amatent a l'evolució de la reacció del públic i que, per tant, escriu buscant un públic. Aquest és el gran tresor de Pitarra. Algú que no té cap mena d'escrúpol de construir un públic. I nosaltres som fruit d'aquesta construcció. En realitat, era com un avançat a la seva època, com els guionistes d'ara? Absolutament. Absolutament. Van refent el paper i tot això. Jo volia només una cosa, que abans he explicat, que és molt interessant això del teatre de sala i alcova. Vindria a ser una mica el que ha fet el Cèrcol Maldà? Segurament que deu tenir alguna possibilitat d'imaginar allò, quan era el Palau del Baró de Maldà, que en allà s'hi podien fer trobades. Jo no sé l'espai que ara és el Cercle Maldà, de quina època és construït. Sí que veiem aquelles pintures i ens podem imaginar que allò podia ser un salonet on passaven coses al segle XVIII. Realment podia ser perfectament, perquè a més no oblidem que la Barcelona entre muralles tenia els palaus que tenia. Tenia els 2 o 3 del carrer Lledó, els del carrer Ample, tenia els que tenia. Vull dir que tampoc n'hi havia moltíssims d'espais on poder tenir representacions escèniques. Allà podia, segurament, haver estat un que n'hi haguessin hagut. Una pregunta. En Pitarra fa el Jaume el Conqueridor, etcètera, juntament amb altres. Hi havia més teatre xaró per Barcelona amb altres autors, amb obres més o menys clandestines? Enorme. Tipus com a València, per exemple, el Rido de la Vicenteta, etcètera, en aquesta època. És a dir, que una mica un teatre així com molt alternatiu, i si això s'ha conservat o no s'ha conservat, no? No, sabem que sí. No només en aquesta època, sinó d'abans fins i tot. Fa relativament poc temps, quan dic poc temps potser parlo d'uns 10-15 anys, en l'Arxiu Barbieri de la Biblioteca Nacional d'Espanya es van trobar uns manuscrits de teatre popular en llengua catalana, fixats al segle XVIII. I dic fixats perquè el seu origen era al segle XV. Sempre hem dit que la literatura dramàtica catalana desapareix a partir del segle XV, del segle XVI, i que no reapareixerà, salvades excepcions, com algunes molt excepcionals, el cas del rector de Vallfogona, o el cas de Fontanella, o el cas de casos molt esparsos, però sí que hi havia hagut una continuïtat, no a la ciutat de Barcelona, sinó als pobles, d'aquelles companyies ambulants que anaven a les places i, com havia passat a tota Europa, plantaven allà un empostissat
i una cortina lligada amb dues cordes i feien aquests drames sainets absolutament burlescos de tradició oral. I alguns d'aquests sainets de tradició oral, que després es troben fixats al 18, tenen una voluntat realment molt provocadora i sexualment bastant curiosa. Sabem, a més, que en aquest principi del segle XIX, on hi havia hagut realment molts espaternecs ideològics, a la Barcelona d'aquesta època, al costat d'aquest Jaume I, n'hi van haver-n'hi moltes d'obres d'aquest tipus. El que passa és que potser algun dia descobrim que se'n troba alguna en algun lloc, però de moment no en tenim una especial notícia. Primer perquè tots aquests joves acabaran sent els pares espirituals del catalanisme polític i per tant suposo que ells mateixos es van ocupar de deixar els rastres que van voler d'aquelles experiències de joventut. Per què creu que... Amb tu també en tractes de vostè, marrana? Per què creus que s'ha deixat de representar? Perquè és molt difícil. Perquè no tenim l'instrument. Per això hem creat aquesta jove companyia. Perquè per poder representar aquest teatre s'ha de tenir un instrument molt ben educat. I no el teníem, no el sabíem representar. Vull dir, aquesta cantarella que es va ofegar en un moment determinat de l'evolució del nostre teatre va fer que quan la gent llegeix Pitarra ho fa... I dius, no cal, digue'l bé, amb sentit, busca l'heptasil·làbic, busca el joc, busca la imatge, no cal angular, no cal fer veure que estem fent un teatre d'una altra època. Fem el teatre del nostre temps amb el gust per la veritat escènica del nostre temps, però amb les convencions culturals que requereix aquesta partitura d'una enorme dificultat interpretativa. Perquè, per altra banda, la dificultat interpretativa que tu dius, i per altra banda és aguantar-te el riure. Clar. És que, a més, una altra cosa que no he dit és que Pitarra va ser un gran creador de llenguatge col·lectiu, també. La meva àvia deia constantment, paga que és gata. I la gent, fora de context, no sabem què vol dir això. El sentit que dèiem és, sí, tinc raó, t'ho acabo de demostrar que tinc raó. Però això és un vers del Cantador, on el fill li diu a la gitana que l'acusen que està menjant segats i que va amb un sac i la troba, i li diu, mare, què feu aquí amb aquest sac? M'hi jugo el que vulgueu, que hi porteu un gat. I ella diu, paga, que és gata. Per tant, en el sentit de l'obra, el sentit és literal, però fora de l'obra de l'U Cantador o el Cantador de Pitarra, li hem aplicat nosaltres el sentit, la memòria d'aquest sentit. Per tant, recuperar també aquells espais que han generat una forma de construcció d'un llenguatge popular és meravellós. Aquest paga que és gata també hi ha una rondalla popular d'uns estudiants que van a una fonda, mengen com lladres i a l'hora de pagar diuen que només pagaran si el hostaler sap què hi porten en aquell sac, que hi ha una gata. I el fan miular i diu, és un gat. I diu, no, que és gata. No paga. Ara hauríem de veure qui és primer, si l'ou o la gallina. Moltes gràcies. Hem quedat que parlaríem una hora. Jo em sembla que ens hi hem allargat una miqueta de no res. Ha estat un plaer enorme. Veniu a veure Pitarra, creieu-me. Gràcies. Bona nit.